Avui aprendrem com geolocalitzar punts sobre un mapa. El primer que cal per poder geolocalitzar qualsevol punt o guardar qualsevol cosa en un mapa és tenir la sessió iniciada en el Google i en el Google Maps. Una vegada tenim la sessió iniciada hem d'anar a buscar la part de My Maps, els meus mapes. Llavors aquí et surten tots els mapes que tu tinguis creats i en podem crear un de nou. Per crear-ne un de nou, venim aquí a crear mapa i una vegada el tenim creat anem a buscar a quin lloc el volem fer. En aquest cas el farem a Solsona. Aquí tenim Solsona, apropem una miqueta al mapa per anar veient els punts. I llavors sobre aquest mapa ja es podem anar afegint, per exemple, els marcadors, que serien els punts localitzats, podríem fer altres coses, però d'entrada el que farem serà això. Anirem afegint marcadors. Apretes aquí i vas clicant en els punts que vulguis localitzar. Per exemple, la plaça del Camp. Doncs aquí tenim. Plaça del Camp. I el guardem. Aquest punt ja el tindríem. Després es pot editar, canviar, indicacions o eliminar-lo. Si ara volem fer, per exemple, la plaça Major, si no estem molt segurs d'on ficar l'indicador, podem apropar una miqueta per veure quina seria la plaça Major, seria aquest punt d'aquí. Doncs agafem el marcador i el posem aquí on hi ha la plaça Major. I en aquesta mateixa manera anirem marcant tots els... Aquí, per exemple, hi ha la plaça del Consell Comarcal, doncs, que no està indicada en el mapa. Seré aquí. És això. Ai, perdó, és aquí. Doncs agafaríem i tornaríem a ficar un altre indicador, que seria la plaça del Consell Comarcal. I així ens podríem anar indicant tants punts com volguéssim. Una vegada hem indicat tots els punts que vulguem marcar, l'únic que ens quedaria seria ficar-li un nom adequat en el mapa. Ficaríem places de Solsona, si volem posar una descripció, i guardem. Una vegada ja tenim el mapa guardat, ja només ens falta canviar-li els permisos o anar-lo a compartir, depèn del que vulguem fer amb ell. Si venim aquí a l'opció de compartir, ens torna a sortir per si volem tornar a ficar una descripció o el títol. I aquí ja tenim l'enllaç per compartir i aquí tenim els permisos. Això és el que hauríem de canviar si volem fer-lo públic en una web. Doncs ficaríem públic, guardar. I ara que ja el tenim públic, si podem convidar una persona o el que sigui, però si no, fem OK i hem acabat. Ja tenim el nostre mapa llest per poder fer qualsevol cosa amb ell.